Mirant cap a fora del quadre, que ella està molt bé. Era familiar, perquè havia llegit el llibre fa temps. La meva sorpresa va ser quan vaig arribar amb un quadre, que es diu La professora, i vaig veure el retrat d'una amiga. Formen part d'un llibre que acabo de publicar, que es diu Mujeres. I són tot de dones que ja existien, algunes són dones reals. Aquesta és una dona real, i penso que hi ha alguna també. Aquelles quatre, hi ha gent que ha dit que sí, érem les quatre germanes, i després d'haver-ho fet, dic, poder sí. Bueno, en el caso del libro de Mujeres ha sido primero la imagen, y yo elaboré los textos. El llibre aquest de dones ho he fet en col·laboració amb el meu company, el Toni Martínez, amb el que ja he fet alguna cosa i amb el que estem fent més coses. Estem en un projecte d'un àlbum infantil, escrit per ell i il·lustrat per mi. I bueno, tinc alguns relats que ja els té escrits ell. I jo els estic il·lustrant. I després vaig guanyar un premi aquest any. I tinc una exposició bastant gran al març. I estic treballant. Són uns projectes amb elles, que tomes, que deixes, que tomes, que deixes, en els quals mis textos són primers. Home, veig que està repuntant molt. Comparant uns anys enrere a el que hi ha ara, sobretot en il·lustració infantil, s'estan fent coses molt interessants, molt interessants. Inclús en il·lustració d'adults, no? Perquè hi ha editorials que estan il·lustrant clàssics que no són precisament infantils, no? Faig servir aquarela líquida, o sigui, lines i llapis grafit i llapisos de color. El fet de que sigui una prolongació del meu braç, això de treta i perfilar, rascar, m'agrada més que el pincel. De fet, el color m'agrada molt, però m'hi sento més còmode en colors neutres. Vivo el proceso desde el principio y una cosa que parece muy fácil en un libro, cuando estás con una persona que se dedica al arte, ves que en realidad no es tan fácil, que las cosas no salen a la primera, que hay que romper un montón de papel, hay que tirar un montón de... Y muchas veces el resultado final difiere mucho de lo que querías al principio. Yo, por ejemplo, a ese le tengo mucho cariño, de las cuatro chicas en la playa. Fer una crida de gent que m'enviï relats i jo els il·lustraré. Això ho podem mirar en el blog, que està tota la convocatòria, i espero que m'enviïn algú. (Ríe)